els trets que podria dir més, que marquen més el meu caràcter és bàsicament perquè sóc una persona més aviat tímida. Però al mateix temps, com que sóc molt, molt independent, almenys així els meus fills m'ho diuen molt, doncs, esclar, algun cop semblo més aviat agosarada perquè m'atreveixo a fer coses diferents. Activa i amb inquietuds, Montserrat Abelló va passar de ser una dona desconeguda, tot just arribada de l'exili, a forjar-se un nom tant en els camps de la poesia i de la traducció com en la reivindicació del paper de la dona en la literatura. Va néixer a Tarragona el 1918 en el si d'una família de 5 germans. El seu pare era enginyer naval. Per això va passar la infantesa no sols a Tarragona, sinó també a Cadis, Londres i Cartagena. L'estada a Cadis, a Cartagena i a Londres ens va influir molt favorablement, perquè eren cultures diferents, amb un ambient bo, perquè el meu pare tenia càrrecs bons i estàvem en contacte amb molta gent diversa i el canvi ens agradava molt. A més, trobava que quan estaves per poc temps tot ho veies de color de rosa, perquè la gent et tractava molt bé. També el fet d'estar a Anglaterra i aprendre l'anglès, això també des de tan petita, va ser una cosa importantíssima per la meva carrera. El 1935 ingressa a la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat de Barcelona i durant la Guerra Civil fa de professora d'anglès a l'Institut Salmerón. La universitat llavors va ser molt important perquè teníem professors boníssims, des del Carles Riba, el Bosin Pere, el Joaquim Xirau i després, sobretot, el doctor Mascaró, que era professor d'anglès, però també era professor de sànscrit, era una persona molt sàvia. I, doncs, clar, jo, com que sabia anglès bé, doncs vaig tenir molta relació. El que passa que pràcticament no, només vam fer els comuns, perquè a l'estallar la guerra jo després ja vaig fer altres coses. Pocs dies abans de l'entrada de les tropes franquistes a Barcelona, marxa a l'exili amb el seu pare. Jo ja veia el que passaria quan vingués entressin les tropes de Franco. Però em semblava que no podríem marxar. Però quan vaig arribar a casa meva aquell dia 20 de gener, vaig trobar que hi havia un senyor que li estava dient al meu pare, que era enginyer naval, que si es quedava el fusellarien. I llavors jo, de seguida, com que també me'n volia anar, de seguida vaig dir que jo no l'acompanyaria. Al veure que jo deia que l'acompanyaria, doncs ja la meva mare va quedar més tranquil·la, el meu pare també, i al cap de mitja hora justa, més o menys, ja érem a dalt d'un cotxe, perquè ell tenia cotxe oficial, i ja ens n'anàvem. I així, d'aquesta manera tan ràpida, es va trencar una família. Després d'uns mesos d'estada a França, es traslladen a Anglaterra. A Anglaterra m'ho vaig passar molt bé, perquè jo havia conegut un noi de la Brigada Internacional, que es deia Michael Hunt, i treballaven en comitès d'ajut als refugiats que venien d'altres països com Alemanya, Polònia, Txecoslovàquia. Aleshores jo vaig entrar a treballar en aquest comitè i feia molts festivals i coses per recollir diners pels refugiats, no? Llavors, quan va esclatar la Guerra Mundial, el meu pare va conèixer l'ambaixador de Xile. Vam aconseguir marxar a Xile amb l'Oropesa, que era un vaixell que després el van ensorrar. A Xile s'instal·la a Valparaíso. Allí es casa amb Joan Bofill, un altre exiliat català, amb el qual tindran 3 fills. El primer que vaig fer en arribar a Xile va ser prendre taquigrafia per trobar un lloc per treballar. I llavors vaig entrar a treballar al consolat americà. Va ser allà que vaig conèixer el que seria el meu marit, el Joan Bofill. Llavors, un cop casats, ens vam anar a viure a Santiago. A Santiago vaig donar classes d'anglès a l'escola suïssa i al Bremer School. I llavors va ser quan amb la meva amiga, la Rafaela de Buen, vam començar a anar a un taller literari. I llavors vaig començar a posar fil a l'agulla de les meves habilitats d'escriure, que sempre havia tingut.
Després de residir 20 anys a Xile, el 1960 torna a Barcelona amb la família. Vam tornar a Catalunya perquè quan va néixer el meu tercer fill té la síndrome de Down. I esclar, això va ser un cop molt fort i vam començar a pensar que, esclar, allà, encara que teníem amics, que eren com la família, no era el mateix, no teníem família directa. Jo li vaig plantejar al meu marit i vaig dir, mira, aquí on hi quedem per sempre i llavors fem una vida de debò de xilena, o si no, doncs ens n'hauríem d'entornar. I llavors ell s'ho va pensar i precisament perquè les coses ens anaven molt bé vam tornar. Al cap de poc entra a treballar de docent a la institució cultural SIC, on continuarà fins a jubilar-se. També es llicencia en llengua anglesa a la Universitat Barcelonina i fa incursions en l'estudi comparat de la fonètica anglesa i catalana. Si bé ha començat a escriure poesia a Xile, no publica el primer llibre, Vida diària, fins al 1963, encoratjada per Joan Oliver, que li prologa l'obra. A Xile, amb el Joan Oliver, ja li vaig començar a ensenyar els meus primers poemes i gràcies a ell vaig publicar el meu primer llibre, perquè ell de seguida me'l va avalar. I llavors molts autors joves d'aquí, diguéssim, coneixien el meu llibre, perquè ell els havia fet llegir, me'l va fer presentar als Jocs Florals, que no vaig guanyar, ni molt menys, perquè era una poesia molt diferent. Amb aquest recull, i els 6 més que l'han seguit fins al 1998, s'ha revelat com una figura fonamental de la poesia catalana de la segona meitat del segle XX. A partir dels anys 70, s'integra en el moviment feminista i s'interessa vivament per la literatura escrita per dones. Per això concentra la seva tasca de traducció bàsicament en la versió al català de poetes anglosaxones, com Sylvia Plath, Adrienne Rich i Anne Sexton, entre altres. Diguéssim, a començar a publicar poesia jo mateixa i a mirar-me les antologies, veia que només hi havia, no sortia mai cap dona en les antologies fetes aquí. I sí, sortien sempre les mateixes. I aleshores va ser quan em vaig decidir traduir aquestes dones. Primer vaig començar amb la Sylvia Plath, per primera vegada, que m'ho va fer el Mall, que va publicar Arbres d'hivern. A principi dels anys 90, participa activament en la 4ª Fira Internacional del Llibre Feminista, celebrada a Barcelona, i en el Congrés Mundial del PEN. I tradueix a l'anglès i al català poemes i treballs de molts dels escriptors participants. I després de la Fira del Llibre Feminista, on vaig conèixer tantes autores, vaig pensar en fer una antologia, que és l'antologia Cares a la finestra, que és un llibre, bueno, jo trobo que és un dels meus millors llibres perquè he donat a conèixer a 20 autores molt bones i a més amb uns poemes que vaig tenir la sort de poder escollir tal com volia. Així mateix, complementa la tasca de difusió de l'obra d'escriptores amb muntatges escènics, com Cartografies del desig, en els quals emmarca també les autores en el seu món. A més, és impulsora i membre del Comitè d'Escriptores del PEN a Catalunya, des de la seva fundació. El 1998 rep el Premi de la Crítica Serra d'Or pel seu poemari Dins l'esfera del temps i la Creu de Sant Jordi per les seves traduccions de poesia escrita per dones. Una de les coses que m'ha afalagat de la Creu de Sant Jordi és que digui que jo he fet tant culturalment per Catalunya a través del feminisme. Doncs això sí que m'afalaga, no sé si he fet tant, però sí que hi ha molta gent que a través d'aquest llibre, Cares a la finestra, m'han vingut a dir, per fi tenim un llibre on ens hi trobem nosaltres. La recopilació de la seva obra poètica en un únic volum, El cor de les paraules, 1963-2002, il·lustrat per Roser Bru, li ha valgut, entre altres guardons, la Lletra d'Or del 2003. És sòcia d'honor de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana.
Xile vaig començar a anar a un taller literari i aleshores doncs, vaig començar a escriure alguns contes en castellà, però al néixer el meu fill amb la síndrome de Down vaig tenir un trasbals tan gran que tot el que duia dintre vaig tenir necessitat d'escriure-ho i llavors vaig començar a escriure en català i de fet va ser quan vaig començar a escriure poesia de debò. Bé, els meus autors preferits, doncs m'agrada moltíssim la Maria Mercè Marçal, la Maria Àngels Anglada, la Sílvia Plath, l'Adrien Rich, l'Anne Sexton, que ja l'havia llegida molt abans, el Pablo Neruda, el Dylan Thomas, el Salvat Papasseit, el Joan Oliver, el Carles Riba i també el Palau i Fabra. En fi, tots els bons poetes catalans. La meva poesia, quan va néixer, ja tenia els trets essencials, perquè hi ha les coses que a mi, clar, m'angoixaven i que sempre m'han preocupat. Primer, diguéssim, què hi fem aquí? Bueno, qui som? D'on venim? Després, el fet de ser dona i de trobar-te en un món bastant oprimit. I, per exemple, aquí potser podria llegir un poema molt breu que parla de la vida diària. Diu: nit i dia, el plor d'infant, he caminat sense guia per un camí desert, però ara m'asseca la meva porta, temorosa de perdre l'invisible fil que em lliga a l'arbre i a la pedra. I un altre dels temes que sempre surt amb els poemes, i sobretot encara últimament molt més, és contra les injustícies del món, contra totes les coses que passen doncs, avui en dia, no? Quan jo vaig intentar fer poesia rimada, no m'agradava gens, fins quan vaig decidir escriure la poesia tal com jo volia. És una poesia basada sobretot en el pes de la paraula, en el ritme intern de la paraula. I després sí que m'he vist reflectida, com he dit, sobretot amb la Sílvia Plath, perquè amb els seus diaris ho diu això també, que el que ella busca és que el pes de la paraula, que quan diguis sets, senti el drink d'una copa plena d'aigua. He tingut bastanta relació amb altres escriptors. A Xile, amb la Rafaela de Bueni, que també ha publicat un parell de llibres molt bons. I després, amb el Pablo Neruda, el vaig conèixer personalment, i vaig estar a casa seva diverses vegades, i amb un altre escriptor molt bo, que es deia González Vera. I aquí he tingut molta relació amb poetes, des de la Maria Àngels Anglada, a la Quima Jaume, a la Maria Mercè Marçal, sobretot, i també molts poetes, amb el Parcerisses, amb el Palol, amb l'Alfamora, i sobretot he tingut bastanta relació amb els poetes joves. Si més difícil traduir del català a l'anglès, de l'anglès al català, més o menys igual. El que passa que, esclar, amb la pròpia llengua sempre et sents més còmode, perquè qualsevol dubte que tens te'l pots solucionar molt més fàcilment. Ara, són dues llengües que per mi són molt afins, primer perquè les he parlades a l'anglès des de petita i perquè té moltes semblances amb el català fonèticament. I això per la poesia és molt important. Tant és així que vam fer un curset a les escoles d'estiu del Col·legi de Llicenciats amb un professor anglès i sobre això. A més, molt més fàcil traduir poesia que prosa. La poesia gairebé amb el so de les paraules, em venen les paraules que gairebé et sembla que no saps que les saps, però que et surten pel so. I en canvi la prosa és més, diguéssim, quan tradueixes del català a l'anglès has d'invertir sempre les frases una mica. Les frases és diferent, no? No he traduït gaires obres escrites per home per dues senzilles raons. Una és perquè ja les tradueixen, i no cal que ho faci. I la segona és perquè, igualment que els hi passa als homes, que per això no tradueixen dones, et sents molt més afí amb el que escriuen les dones que amb el que escriuen els homes, perquè és un món molt més pròxim al teu. Soc feminista perquè, diguéssim, mentre un defensi un punt de vista diferent, és a dir, que defensi els drets de la dona, en el món actual encara ets feminista. Jo sempre recordo una cosa que va dir la Isabel Clara Simó,
sobre el catalanisme. Li van preguntar, vostè és catalanista? Per què és catalanista? Dic, miri, el dia que totes les coses siguin exactament igual per uns i per altres, seré senzillament catalana. Doncs jo, amb ser feminista, és això mateix. Dono aquesta mateixa contestació. Hi ha molta gent que les feministes les miren d'una manera pejorativa. Jo crec que totes les dones avui en dia no tenen més remei que ser feministes, tal com funciona el món, a pesar de que sembli que les coses hagin canviat. I remarco que hi ha moltes, algunes dones, fins i tot importants, que no volen gens que els hi posin l'etiqueta de feministes. I la Mercè Rodoreda, me'n recordo, que mai havia volgut integrar-se gens en cap manifestació feminista. I en canvi, a mi em fa gràcia perquè les seves novel·les són molt feministes, perquè sempre parlen de dones i més aviat en situacions, doncs, no gaire bones, fins i tot jo trobo massa desesperades, no? M'hi vaig integrar al moviment feminista sense voler, perquè jo vaig començar a escriure poesies abans de l'any 60, que es van publicar l'any 63, i quan el moviment feminista l'any 70 van trobar que hi havia moltes poesies meves que eren molt feministes, perquè senzillament escrivia des d'un punt de vista de dona. De totes maneres, la meva aportació al feminisme la considero molt modesta si la comparem amb la de totes les meves companyes i sobretot amigues de la generació de la meva filla Mireia Bofill, que han treballat en centres des de les edicions La Sal, Cala Dona, el Centre de Cultura Bonmaison. La dona ha estat discriminada literàriament, sobretot en la poesia, com també ho ha estat en les arts que són més abstractes. És per això que jo vaig publicar aquesta antologia Cares a la finestra, perquè vaig voler demostrar que escrivint una poesia molt des d'un cos de dona sobre temes de dona, que era una poesia boníssima, forta i gens femenina, entre cometes. No crec que la dona assumeixi el fet poètic d'una manera diferent de l'home. El que passa que el seu punt de mira és diferent. És a dir, un home no ha tingut mai un fill. Diguéssim, aquí ja tens una diferència bàsica. Hi ha una sèrie de coses que fa que la dona, el món, el vegi una mica diferent. Però no és que, diguéssim, el fet poètic, la necessitat d'escriure poesia, jo crec que és exactament igual. La literatura fins ara ha estat com moltes altres coses, com el mateix llenguatge androcèntric, és a dir, és fet des del punt de vista d'homes. Perquè una de les coses que sempre he sentit dir jo és que, fins i tot algunes dones, és que el que és bo, és bo. Home, i qui ho diu que és bo? Diguéssim, si només ho diuen els homes, doncs també es poden equivocar. Jo crec en la diferència. És a dir, el que s'ha de respectar és la diferència. De la diferència entre l'home i la dona, la diferència entre el negre i el blanc, etc. S'ha de respectar la diferència, és a dir, tant valor té l'un com l'altre. Però la igualtat també seria molt avorrit que tot fos igual, no? Tinc molta sort. Tinc molta sort, primer perquè tinc molta salut. I després he viscut molt feliç perquè he tingut molts bons amics i gent diguéssim que m'han estimat molt. Per exemple, la Maria Mercè Marçal, la Maria Àngels Anglada, el Feliu Formosa, jo que sé, el Joan Oliver... Bé, moltíssima gent així, a part de tota aquesta gent més jove. I aleshores, doncs, ara tot això ho he pogut seguir vivint. Fins i tot quan es va morir, per desgràcia, el meu marit, doncs li van fer un comiat tota aquesta gent, perquè també es van fer molt amic d'ell. Ara, doncs, tinc molts recitals. Després passa, sóc encara del Comitè d'Escriptores, del PEN. A part d'això, estic a punt de publicar dos llibres. Un, que l'estan fent a proa, que és una traducció de la Sílvia Plath, que és tota l'època seva millor de la seva poesia. I un altre, que és un llibre meu de poesia, que es diu Memòria de tu i de mi. És un llibre que dedico al meu home i és un llibre de poemes.
Voler dormir, no sentir. Voler dormir, no sentir, no sé. Tanco els ulls i el cap se m'omple de vermells, sang presa de geranis, desbatanades roses roges, de clavells carmesí amb pètals com dents plenes de sang. No poder dormir. I tots aquests vermells, bronzents, a dins. Ets tendre. Ets tendre. Estàs malalt. Confons el negre amb el blanc. I em pregunto per què. Per què jo no et puc aclarir aquest enigma si dus la meva sang? Si amb la sola força d'un mot. Si amb la sola força d'un mot es pogués combatre tota impostura i renéixer de nou. És això el que fa que tremoli quan la nit em cobreix amb l'intens desig de buscar la paraula amb què definir-me? Ja que res no és del tot, si no queda gravat com sang damunt del paper. He vist la mort. He vist la mort per dintre. Duia un infant als braços. No tenia peus. No caminava. És la tardor. És la tardor. Un núvol se m'acosta, blanc i esponjós, sense doblecs ni arestes. Omplo la pàgina d'interrogants. Com un joc, em plau la curvatura dels signes. Potser ara, quan sigui en ple hivern, n'arribi a trobar la resposta. Llegiré dos poemes, encara inèdits, d'un llibre que serà publicat per Edicions de la Guerra de l'editorial Denis, de València. Jo no poso mai títol als meus poemes, però perquè es distingueixi un de l'altre, generalment llegeixo el primer vers, és a dir, repeteixo el primer vers. M'he anat perdent. M'he anat perdent a poc, ja no em conec les mans, els peus. Visc en una casa de tants anys com si sense voler s'hagués després de mi. I jo fos un fantasma arribat de lluny que s'hi mogués amb placidesa. Em rodegen plantes i flors, roses vermelles com sang i les fulles verdes i lluents de les camèlies. I el record vivíssim dels teus llavis damunt la pell. I em pregunto, si aquesta casa on em trobo i aquests ulls amb què veuré-ho tot són meus. Hi ha ombres blanques. Hi ha ombres blanques que neixen al redós del crepuscle que s'acosta. Fer camí vora d'aquestes ombres esquerpes que es fonen a la llunyania és el que més voldria, per no perdre'm del tot i retrobar-te.